Què tal, com estan? Aquests dies és notícia la Teresa Gimpera, perquè el periodista Toni Vall n'ha escrit la biografia. És clar que també podríem dir que Teresa Gimpera ha fet una autobiografia, perquè el llibre està narrat en primera persona. És com si la sentíssim parlar sobre molts moments, episodis, escenes de la seva vida que ens fan anar endavant i al darrere, no d'una manera diacrònica, sinó fent salts en el temps, però que ens permeten veure-la en tota la seva dimensió i complexitat, que és molta, perquè estem parlant d'una actriu, però estem parlant d'una model, però estem parlant d'una empresària, i naturalment estem parlant d'una filla, d'una mare, d'una esposa i d'una dona que va enamorar tot el país durant molts anys perquè seva era la imatge més popular de la televisió. La Teresa Gimpera, per molts la Gimpera, ens ha rebut a casa seva, la qual cosa ens fa molt contents. Teresa, què tal? Hola, Toni, què tal? Molt bé, i tu? Tu t'has cuidat de dir que sóc també àvia i besàvia. Àvia i besàvia. És que això ja imagina't. Broma. Perquè ja en tens 85. Ah, oh, sí, sí. encara que jo no... A vegades m'equivoco, dic, ah, no sé si en tens 75 o 85. Perquè és difícil arribar a 85 i penso, ostres... I llavors m'espanto. 85 anys i ja ho veus, la teva vida continua interessant. Gràcies al llibre aquest, suposo, perquè ara estava molt temps, ja que no feia res, pràcticament estava jubilada, que em diuen. 85 anys amb una dona, filla de mestres republicans. Em fa gràcia, el teu pare es digués perfecte. Sí. Perfecte, Gimpera. Sí, això ara ens feia riure molt a casa. Això suposo que alguna broma havia... La meva mare li feia molta gràcia. L'havíeu fet. I quan va néixer el meu germà li volien posar perfecte, allò que abans es feia, no? El pare sí, i el fill. Sí. I la mare deia, ep, s'ha acabat això. S'ha acabat. Un pare que va tornar d'Argelers. Sí. I tu no el vas conèixer. No. No, perquè, esclar, en el llibre hi ha la fotografia, una fotografia que és fantàstica, que és de quan la meva mare, el meu germà i jo estem refugiats, que jo tinc 2 anys. I llavors resulta que el meu pare va arribar més tard que nosaltres aquí i un dia truquen a la porta, vaig anar a obrir, jo devia tenir ja 4 o 5, vaig anar a obrir i aquest senyor em diu, et vull fer un petó. Dic, escolti'm, vostè no el conec. Clar, perquè jo pensava que aquest senyor, que, no, un senyor, ah, el prim, i jo que sabia que era el meu pare. O sigui, que imagina't quina història tinc des del començament, eh? Tu vas sortir el pare? Físicament sí. Tinc l'estructura, les mans, el caràcter poder no, però sóc molt Gimpera, sí. I el caràcter més de la mare, doncs? El caràcter, és que no... Molt independent. Sí, no, som molt... Esclar, és que jo he viscut una altra època i llavors jo no ho sé ja, però vaja, de caràcter no, jo sóc molt més... diguem-ne, de fer més coses, de no parar, de no sé què. El meu pare era més tranquil, era més intel·lectual, la meva mare era una mandona, que es diu mal dit en català, però era com que era mestra, i a més va tocar anar a escola amb ella fins als 14 o 15 anys. I resulta que a vegades a casa li demanava permís per anar al lavabo, perquè com que la tenia a l'escola i la tenia a casa, o sigui que, bé, per això jo els... Tinc un bon record dels meus pares. Yeah. El teu avi et va dir que tu triomfaries a la vida? Ai, sí, em feia una gràcia, perquè jo tota la vida he fet coses, jo no sé estar sense fer res. O sigui, jo de seure i mirar la televisió, sóc incapaç. O sigui, haig de fer alguna cosa, haig de fer alguna cosa. I quan era petita sempre estava dibuixant o fent històries, inventant, no sé què. I el meu avi me recordo que un dia va dir, ai, Teresa, tu triomfaràs, perquè em veig fent sempre coses. Però jo era molt petita, vull dir, però em va quedar aquí al cap, això. Yeah. Una de les coses que sempre surten quan es parla de tu és la quantitat de dones que t'ha dit, Teresa, tu sí que has tingut una vida que ha valgut la pena. Això, quan ho sents, et sap greu per les dones que t'ho diuen? Sí, és clar, perquè per sort, segurament, la professió que vaig començar a fer de model quan ja tenia 3 fills, doncs, esclar, jo era molt jove i moltes dones d'aquelles es van quedar fent de mestressa de casa, dependent del marit. El marit potser tenia una amant en un apartament, però ell era el marit i cuidar els fills i la casa, i no van fer mai res. Ah, després la noia ha començat a estudiar,
però d'aquella època és que la gent jove no us ho podeu imaginar com era allò. Vull dir, el marit no et deixava fer ni obrir una compte bancària al teu nom. I vull dir, per exemple, el primer fill va néixer a la clínica de Xeus. I recordo que quan em cridaven perquè entrés, això em deien, senyora, Sarsaneres, perquè si hagués sigut Gimpera no m'haurien acceptat, perquè una dona soltera que anés a parir a la de Xeus era impossible. Et deien el nom del marit, clar. Esclar, és sempre la propietat de qui era, del marit, sempre del marit. I vull dir, i aquestes dones que parlem de que a vegades m'envegen, diu, és que esclar, diu, havíem de demanar permís per comprar-nos unes mitges al marit, que ens donés els diners per les mitges. O sigui que, clar, tot això, per sort, ha canviat. D'on creus que vas treure aquest sentit d'independència personal? Jo crec que va ser degut de moltes coses. Primer, del meu matrimoni. Esclar, jo em vaig casar joveníssima, el meu pare va haver de firmar per donar-me permís. Quants anys tenies? 20 anys. 20 anys. Clar, la majoria d'edat era 21 en aquella època. Clar, llavors em va haver de demanar, que els meus pares no volien que em casés, però no em vaig casar pensant que jo, amb el meu amor, canviaria aquella persona i podríem ser feliços i podríem no sé què. I allò que, bueno, que encara segueixo pensant això, però no va funcionar. I llavors, esclar, quan va començar a néixer fills, doncs havia de guanyar diners, perquè, clar, com funcionava allò, no? Bé, llavors doncs va començar fent coses, i per casualitat, que això sí que em predic que la meva vida ha sigut una mica casualitat també, per casualitat el meu marit treballava a Segi Barral en aquell moment, i el vaig anar a esperar un dia, i tenia un departament de publicitat, i van dir, ai, la teva dona es aniria bé per una foto d'una cervesa. Perquè el que sí que, la sort que he tingut jo és que això, jo soc molt fotogènica. I això ajuda molt, vull dir, això m'ha ajudat molt a treballar també. A fotogènica i entendre el que vol dir fer el que fas, no? I llavors me'n recordo que aquella foto també em feia unes proves de fotografia, no sé què, i al final vaig fer aquella foto, que és la primera foto de la meva vida de publicitat. I allà llavors ja va ser una boca a boca, no ho sé. No. O sigui que la independència és el resultat de la teva necessitat de pagar factures. Clar que sí. Llavors vaig descobrir que si, quan em van començar a telefonar per fer anuncis, vaig dir, això és un treball? Dic, això m'ho vaig prendre com un treball. I llavors invertia diners en mi mateixa, vull dir, en les millors perruqueries, comprar-me revistes franceses per copiar-los el vestuari, vull dir que és un aprenentatge que vaig fer jo sola, perquè en aquell moment no et maquillava ningú, ni t'ho havies de fer tot tu, no? I això em va ajudar doncs, també a pensar que allò era, no que jo pel carrer em coneguessin, sinó que era guanyar diners. Ara fa un moment m'has dit, jo he tingut la sort que era molt fotogènica, jo em pensava que anaves a dir, jo he tingut la sort que vaig ser molt guapa. No, això jo me n'he donat després molts anys ja, perquè tinc un quilos de fotografies, de material meu, sí, no? Sí, sí. I clar, quan veig fotografies dic, no sé si realment era guapa. Eres guapa. Però i això no me'n vaig adonar. Bueno, jo no ho he cregut fins fa molt tard, molt temps. Em sap que la gent m'ho deia per dir-m'ho. I no només guapa, atractiva. Sí, no ho sé. I que he caigut bé les dones, també. Que això és important, eh? O sigui, has agradat als homes i has caigut bé les dones. Sí, sí. No he tingut mai problemes amb dones així de... I en què consisteix ser fotogènic? És a dir, que la càmera t'estima, però tu pots fer que la càmera t'estimi? Oh, i tant. El que has d'aprendre. Has d'aprendre, doncs, de seguida, quan saps... Per exemple, quan fas un anunci, jo me'n recordo aquells anuncis d'aquella època, que tots eren... que anunciaves, per exemple, una ampolla d'un alcohol, no? Et feien posar l'ampolla i el dit te la feia assenyalar. Jo els deia, però si ja ho ensenyo, per què haig de posar el dit? Sí. I després amb el Pomés va ser el primer spot que vaig fer parlant, que és el de les mitges Rodiflex, que les models no parlaven llavors, tot era amb veu en off i elles fent cosetes. I a les mitges Rodiflex, encara em sé el que deia, perquè ho vaig haver d'aprendre tant, deia tot el dia agachándome por esos diablillos. Menos mal que las medias Rodiflex me lo han solucionado, porque con su banda tensor primero ceden y luego se recuperan. Medias Rodiflex Platino. I aquest va ser l'anunci primer que va sortir la model parlant, imagina't. Ara, per això me'l sé de memòria, perquè per mi allò va ser un susto, de rumiar tot allò. Tu tens consciència de quan vas començar a veure que podies treure partit del teu físic?
És que no he sigut mai conscient. Vull dir, no. A mi m'han anat sortint coses i cridant gent i, per exemple, quan el Pertegaz em va demanar per fer de maniquí, esclar, jo l'estructura meva, tinc gossos, sóc ample, tinc corbes, ara encara més, esclar, però aquella època era molt prima. Però sempre amb ell no li anava bé jo com a cos. I sempre em deia, senyorita Gimpera, esconda el sexy, por favor. Jo deia, senyor Pertegaz, si no li voy bien, jo me voy, perquè tinc tanta feina. Diu, no, perquè a les senyores les cae muy bien. Veus? Vull dir, però tot ha sigut, ha anat arribant coses, no perquè ho busqués. Encara que ja s'entén una miqueta, però què volia dir amb esconda el sexy? Que les corbes li feien nosa. Esclar, és que els dissenyadors, una dona, les maniquís, les més elegants, les veus primes, vull dir, sí. No tenen. I clar, llavors, ell dissenyava sobre, de més. O sigui, ell volia que es veiés el vestit i segons com, si se't veia el sexy, en comptes del vestit se't veia tu. No, i després que com que ell creava sobre tu amb una faixa que ens feia, no? Com despullats, com amb traje de bany. I llavors anava posant la roba i ell anava dissenyant el vestuari que ell volia fer, aquell vestit que volia fer. I clar, jo el trobava bonx, ell, que no li agradava. Ai, el Pertegaz, però era fantàstic. I el... Dius d'en Pomés... Bé, en Pomés, segur que molts dels nostres espectadors el tenen perfectament identificat, però va ser una fita de la fotografia, de la publicitat en aquest país. Sí. Fins i tot Joan Manuel Serrat el va immortalitzar a la cançó del Conillet de Vellut. Sí. Diu, abans d'un mes seré millor que en Pomés, no? Sí. en aquella cançó. Dius d'en Pomés que no és que ell et descobrís a tu, sinó que tu el vas anar a buscar. Aviam, quan tu el vas anar a buscar perquè ell ja era conegut. O sigui, sí. No és que la Teresa el descobrís com a fotògraf, no. Però que tu volies treballar amb ell. Sí, perquè clar, jo tota la publicitat... És que feia... Jo què sé, és que no, si sapigués tota la quantitat d'espots que he arribat a fer de publicitat, és que ni me'n recordo, clar. I llavors, esclar, com que jo feia sempre aquelles coses que et dic del dit i de no sé què, jo vaig pensar, el Pomés fa una publicitat molt diferent, m'interessaria conèixer-lo i poder, doncs, treballar amb ell, no? I el vaig anar a veure jo. L'única persona que he anat a buscar, la meva vida. I què tal va ser la rebuda? Doncs fatal, perquè ell era molt, molt pretensiós, també s'ha de dir tot. I llavors em va dir, la roba que portes no m'agrada, el pentinat no m'agrada. Bueno, em va fer unes fotos, no sé què, me'n vaig anar. I després va començar a trucar i llavors començar a treballar, saps? Però me'n vaig anar d'allà i dic, bueno, mira, doncs ja està, no ha sortit. I et deia que no fessis cara de tonta? Ah, bé, això sí, perquè és que... No, el Pomés em va ensenyar, jo crec, de tots els fotògrafs que he treballat, em va ensenyar a treure la part, diguem, una mica potser eròtica de mi. I el cos. Sí, el contrari del Pertegaz. Sí, sí. I després hi ha el cos, no? Moltes fotos molt més... sense tanta roba i tot això, no? I llavors em va ensenyar, doncs, a ser més... No, perquè ell, és que abans de fer un spot al Pomés, per exemple, et citaven a les 4 de la tarda i no es posava a treballar fins a les 6, perquè anava rumiant i caminant i rumiant, perquè tot era com per fer un spot, doncs, diferent dels que es feien, no? Aquest de les mitges va tenir molt èxit. I llavors ell em va ensenyar una mica a fer servir la meva imatge una mica, no el cos, sinó la imatge, no? Saber-me expressar d'una manera diferent, no de tonta. No com les models aquelles que assenyalaven el dit, només, entens? O sigui que em va ajudar molt a nivell professional. I després va venir un carro de cine, no? Bueno, és que lo del cine va ser també... A mi m'havien proposat fer molt cine, perquè és que com sortia tant a la televisió, la gent del cine deia, qui és aquesta? Perquè jo era la xica de la tele, només. Pel carrer mirant-me la xica de la tele. I m'havien proposat fer una pel·lícula que es deia La història de la Guàrdia Civil. I jo em deia, què hi faig aquí? I dic, què vol dir això de La història de la Guàrdia Civil? A més, jo no era actriu, és que jo no m'he preparat ni per actriu. El problema meu és que sempre he tingut inseguretats davant d'un món que jo no havia preparat, diem. I llavors un dia el Gonzalo Suárez fèiem una desfilada al Ritz, del Pertegaz, i el sortí hi havia el Gonzalo que m'esperava. I llavors, que ell, en aquell moment era periodista, ell només, feia periodisme d'esports.
I llavors diu, no, dius que tinc una idea de fer un llibre amb il·lustracions teves, de la teva imatge que surtant a tot arreu, no? I vaig pensar, ui, aquest, saps allò, aquest bé, bé. Jo vaig anar a casa i em va trucar la seva manager i va dir, no, no, va en sèrio, va en sèrio. I d'aquest llibre va sortir la primera pel·lícula, Fata Morgana, que tampoc encara l'entenc ara, aquella pel·lícula. Esclar, tot això és com molt normal. Una dona que necessita guanyar diners, que se n'adona, que atreu pel seu físic, que la busquen els publicistes, que la busquen fins i tot en el cinema. Però per entendre fins a quin punt estem parlant, això que et va fer molt popular a tot Espanya t'obre també les portes del món en un moment en què els països estaven molt tancats en ells mateixos, sense internet ni res, i a més, Espanya... I sobretot, el nostre Espanya, país. Que era una dictadura, ostres, que Àfrica començava als Pirineus i totes aquestes coses, vull dir que el glamour era París, la modernitat era Londres, Roma molt alliberament, coses, sí. Però vull dir que aquí, res. I aleshores resulta que ve, contacta amb tu el Victoria de Sica, contacta amb tu l'Alfred Hitchcock. Sí. És que jo el trobo al·lucinant. Això, jo no conec ningú personalment que hagi treballat amb Hitchcock. Sí, el cap... No. La Grace Kelly. Sí, però no la vaig conèixer. Però és que saps que la Grace Kelly, quan, abans de casar-me, pel carrer nen, que m'assemblava molt amb ella, i li vaig enviar una carta quan es va casar amb el Raniero. Imagina't que com sóc, li vaig dir, si mai la seva majestat decideix tornar a fer cinema, jo li puc fer de doble. I em van contestar. Em van dient que no faria mai més que cinema. Que ja l'haver-se quedat. Però això són casualitats. Jo sé, és que la meva vida ha sigut molt de casualitat, també. O sigui, jo no he buscat coses. Bueno, és que si fas coses... És com les cireres, no? D'una cosa en surt una altra i una altra sí, i una altra. Sí, o se'n parla, o et surt... Lo del Hitchcock va venir perquè van fer una periodista americana a Madrid, em va fer una entrevista, que sortia una columneta en blanc i negre amb l'actriu espanyola, Teresa Gimpera, no sé què, de bellesa. I el Hitchcock em va veure allò, doncs que la busquin. I em van trobar, clar, el William Morris i tot això, a Londres i no sé què, em van trobar. Però, esclar, jo hi vaig anar sola, de més, ni amb mànager, ni amb ningú, hi vaig anar a Hollywood, també. Com uns nervis a l'avió, a més a l'avió, com que havia de sortir de Milà, perquè estava rodant una pel·lícula a Milà, havia de sortir de Milà i per el temps no va poder sortir, vaig haver d'anar a un altre lloc, vaig arribar un dia més tard allà. I tot el viatge memoritzant el diàleg que havia de dir en anglès, clar, per no fallar-la. I l'entrevista aquella, bueno, el Hitchcock no és una persona, diem, que et sents amb tu... Què va fer? Va donar la mà, per exemple? No, va dir, no el primer dia va venir maquillatge i va dir que, bueno, a l'Homis Impera, no sé què, i llavors va dir que em maquillessin de color oliva i em posessin perruca negra. I llavors el gran èxit que tinc, o que em va agradar molt, és que Edith Head, aquesta que té tants Oscars de vestuari, que era la que portava el vestuari, jo tenia dos vestits per estrenar per la prova. Un que era de color morat i l'altre groc. I vaig triar el morat, perquè pensava que amb el negre i el cabell i tot això. I llavors, fixa't com funciona Hollywood, que jo venia d'aquí de fer... bueno, protagonista de moltes pel·lícules. Tenia dobles de llum. I vaig estar... Dobles teus? Sí, però vaig estar a punt de ficar la pota perquè, esclar, entres allà al plató de rodatge, no té res a veure amb els platós que hi havia aquí en aquell moment. Cada actor important té la seva rulota dins del plató. I llavors arribo al plató i em veig dos a la taula que havia de fer a l'escena, veig un noi i una noia, i vaig estar a punt de preguntar qui són aquests actors. I en el doble i el doble del noi. O sigui que, clar, i un cotxe a la porta 24 hores al dia, un dialogue coach per si el meu anglès no tenia problemes, em van fer firmar la productora, ara no me'n recordo el nom, bueno, llavors em van fer firmar, si sortia això, havia de fer tres pel·lícules amb ells. I ja està. I no va sortir. I després, quan vam acabar, thank you very much, Miss Impera, have a nice trip home. I a l'avió anava en primera classe, tot els va costar una fortuna, perquè en primera classe els francs. Llavors, en aquella època encara hi havia els camarers a primera classe, amb el barret, i
i amb xampany. I vaig començar a veure xampany, xoc, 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 xoc. I l'avió, quan va començar a volar, vaig veure tota aquella il·luminació de Los Angeles, tan ple de llum, tan ple de llum. Em van començar a caure unes llàgrimes entre el xampany i els nervis. que recordo això. Llavors vaig arribar aquí, que era el dia abans de Nadal, que no volava avions a Barcelona. I em vaig haver de quedar la nit aquí, a Madrid. A Itàlia vas treballar molt, també. Sí, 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 i vaig viure molt també a Roma. Què tal? Molt bé, bueno, molt bé. Al començament, jo em vaig desesperar la primera pel·lícula perquè els cotxes em paraven pel carrer i em deien, do you speak English? Tothom... Vaig anar al Vaticà a fer un dia, un diumenge que no treballava, jo sola, vaig anar al Vaticà a veure el Vaticà i tot això. Do you speak English? I clar, i llavors me'n vaig anar a l'hotel i vaig començar a telefonar als meus amics i dic, és que aquí no hi puc viure jo. Perquè no hi puc viure, perquè no em deixen tranquil·la, no? És horrorós. Era horrorós, eh? No. Ara, el més piropo, més maco que m'han dit a la meva vida va ser Itàlia, eh? Què et van dir? Ostres, va ser... Un dia anava per Vilaborghese, ja sola, i de sota venen dos nois, i un diu a l'altre, guarda questa ragazza, que bella. I l'altre diu, è bella, ma io benedico la sua mamma. Això només ho poden fer els italians. És una versió elegant del Visca la mare que la va parir. Digues, sí, no? Però vull dir, així només ho poden fer els italians, això. Aquesta... Però tu ja devies estar molt acostumada que els homes tenessin al darrere. Uai, això sí, aquí... I aquí també et durien aquí, dir... Clar, ui, sí. Bueno, no et durien preguntar, do you speak English, però et no, durien no, dir... No, sí, també, un dia sí. Canaletes, que em bevia una Coca-Cola, un diu, do you speak English? Sí. I clar, no, sí. Perquè és que el físic meu no tenia res a veure amb el que... El físic que hi havia, bueno, normal, no ho sé, és que jo tampoc no era conscient. De manera que tu no et vas haver d'esforçar gaire per seduir ningú? No. Tu ja seduïes. Sí, però és que no anava jo pel món seduint. Entens? Vull dir, eren ells que volien seduir-me, perquè jo no. Perquè a Roma, per exemple, ja dic, jo vaig... Bueno, de l'actor francès anant-me'n al darrere, l'altre no sé què, convidant-me a sopar, l'altre... I clar, jo he tingut molta sort amb això, perquè he sigut molt llesta. I de seguida els vaig venir. I llavors quan els veia venir els deia, bueno, tu què vols? Ara no ho puc dir perquè això és... no vull dir la paraula, no? Tu vols això? Doncs pues va, som-hi. I esclar, llavors els acollonia i se n'anaven. Entens? Perquè una cosa és el... Això és igual que quan vaig ser a Lady Europa, el que ho portava tot, que em pensava jo que era homosexual i resulta que no ho era, que al final em preguntava quan valia jo. Imagina't. Entens? Déu-n'hi-do. I tocant-me, pessigant-me el cul. Que em vaig escapar aquell dia, vaig agafar un avió i vaig telefonar al Craig, enviem un bitllet que me'n vaig d'aquí. I llavors aquest, esclar, vull dir, és que jo conec a l'Agnelli, i si tu la teva carrera està aquí, l'Agnelli t'arribarà fins aquí. I llavors saps què contestava? Dic, però això és prostitució? Què m'estàs oferint? Esclar, això, jo al tenir l'agència de models els he dit moltes vegades que vagin amb compte amb aquestes coses, que després hi ha hagut aquests problemes que hi ha hagut als Estats Units, que clar, això passa si tu vols que passi, però si no ho vols no et passa, vull dir, d'ocasions d'aquestes en pots tenir moltes, però si tu veus clar que allò que t'ofereixen és a canvi d'alguna més que no té res a veure amb la professió, doncs has de dir que no. I això... aquesta fortalesa de caràcter la vas treure de l'educació dels teus pares o dels valors que vas veure a casa o de la teva intuïció? Jo crec de la meva educació i de la meva forma de veure la vida. I a més, és que pensa que tot el que jo vaig fer, vaig començar, jo ja estava casada i tenia tres fills. No. Sí, ja havies vist. És que ja no ja, era ja. Una nena. No, clar, ja tenia responsabilitat. Que surt del carrer i que... O sigui que jo tenia una vida ja com molt estructurada i allò era la meva feina. Que això sí que vull que quedi sempre clar, vull dir, no era per dir, oh, i ara aconseguiré això, i ara em faran Lady Europa, i ara... No, vull dir, era la meva feina, i no, ja està. És a dir, que si te l'haguessis plantejat d'una altra manera, haguessis acabat a Hollywood, o... Bueno, en aquell moment arribar a Hollywood a treballar era molt difícil, eh? En aquell moment m'haurien fet de participació en pel·lícules que surten de Mèxic. Com la Carmen Sevilla, diguéssim. Sí, però clar, jo físicament no tenia res a veure amb això. Però a Europa, segur. A Europa he treballat molt. Clar, he treballat molt amb Alemanya, amb França, amb Anglaterra. Uf, no sé, he treballat a Afganistan. Que ara imagina't anar a Afganistan. Una pel·lícula que vam rodar
Els dits negritos els vam rodar a Afganistan. O sigui que... Del llibre també es desprèn una cosa que he sentit en d'altres professionals com tu. Penso, per exemple, amb la Montserrat Caballé, en fi, amb moltes altres, que deien que els... Potser quan miren enrere els hi sap greu el temps que no van poder estar a casa amb els nens. Això ho dic al llibre també, que tinc una conversa pendent amb els meus fills. Mira que ja són grans, però és que no hem arribat mai a parlar de com ells ho van passar tot això, saps? De com... Esclar, primer la separació, després enamorar-me d'un altre home, després viure per la feina, perquè acabava el dissabte una pel·lícula i començaven el dilluns. I la paraula aquella de mare quan tornes em feia un mal, perquè clar, una cosa, quan treballava a Madrid, doncs el cap de setmana venia aquí, agafava un avió i venia. Però quan te vas a treballar lluny no pots anar i venir. I això sempre, i no m'han dit mai, no m'han dit, saps? I m'agradaria un dia que m'ho diguessin, a veure què va passar per ells, com ho van portar, com... no ho sé. Bueno, potser ho entenen, no? Ara ho entenen, ara que són grans, no? Mira, ells, els meus fills han sigut sempre molt fora del meu treball, vull dir, ni em sembla que han vist, potser han vist una pel·lícula meva, o sigui, no els interessa, són molt diferents, són... Ah, no, però vull dir que sabien que estaves treballant. Ah, bueno, això sí, i per tant ara... per adonar-se'n a la feina que feia la seva mare, un dia els vaig portar, quan rodava Les Petroleres a Madrid amb la Brigitte Bardot, els vaig portar a Madrid perquè veiessin què feia la seva mare. I van estar allà una setmana i van dir que mai més. Perquè clar, a 40 graus a Madrid, a l'estiu, tot el dia, a la nit deien a veure qui havia begut més aigua. Saps? Però vaig dir perquè veiessin què feia jo, perquè se n'adonessin que... I el meu fill, el gran, va fer una pel·lícula amb mi. Li van fer... Com que, és que... Ai, és que m'està caient una llàgrima. Una llàgrima caient l'arena, pa, pa, pa. Vols un mocador o alguna cosa? És que en tenia un, però no sé on el tinc. Aquí, mira. Perdó. Ja està. Doncs el Massó va fer, ens vam barallar per una entrevista que vaig fer molt... que li vas dir que et deixés en pau. No, que a més em feia firmar... havia de firmar 3 pel·lícules a l'any, però sense jo llegir el guió. I clar, jo deia que no, que jo havia de primer llegir els guions, com vols firmar un... Què et pagaven per una pel·lícula? Ai, en aquest moment saps que no tinc ni idea del valor ara amb euros. Però era molt... És a dir, amb allò podies viure tot un any o mig? No, home, no. Bueno, jo sola sí, tu, clar. Amb família? Amb família, per dos o tres mesos. Però m'arribava també la família, vull dir, sí. Vull dir... És que no, ara, és que és curiós, però no tinc ni idea. No, ja, però era per la, de dir, amb allò podia estar... Després 2 mesos sense fer res. O no havia de fer tants anuncis. O... És que quan vaig començar a fer cine és que no era tot... Sí, sí, empalmaves una cosa darrere l'altra. Escolta, ara que parlàvem un moment dels fills, quan es va morir el teu fill a l'esquela, jo veu que veu impressionar la gent amb la claretat... Joan, sí. Amb la claretat amb la que veu parlar, sí. No? S'ha mort de sida, la droga, etc. No? En el llibre, el que m'ha impressionat també és la claretat amb la que dius que a mesura que passen els anys i et fas gran... fins i tot records tan durs com aquests, no et fan, no sé si dir el mateix mal o el mateix efecte, sí. No? Que, com que el temps posa una distància amb els sentiments també, no? Sí, no, però a mi va ser bastant immediata la sensació, perquè és que el Joan va ser un problema d'11 anys, 11 anys, i llavors, esclar, 11 anys patint... Per sort va tenir que el vam estimar molt i vam estar tota la família, el seu pare i jo. O sigui que tota la família hi va estar, el Craig, vull dir, tots. Però el problema era que anava a un lloc, sortia bé... D'aquests de rehabilitació sortia més... Sí, sortia bé. Me'n recordo un dia que el vam anar al teatre i jo amb ell i un company que estaven de permís aquell cap de setmana, vam anar al teatre i me'n recordo tota la vida, jo estava al mig, i es van tocar la mà, diu, que bé es viu sense drogues, O sigui que, clar, això t'animava a veure que de sobte, bueno, el noi semblava que ja estava bé, no? I jo, no, tornem-hi altra vegada, i tornem-hi altra vegada. I jo amagant-ho tot això perquè el que no volia és que la premsa se n'enterés, més que res perquè no li fessin mal a ell. No per escàndol, sinó perquè volia que l'ajudessin, entre tots ajudar-lo a sortir-se'n d'aquí, no?
I malauradament llavors va tenir el sida, i esclar, llavors ja la droga i el sida ja no. I el metge que el portava sempre deia, bueno, és que això serà una malaltia crònica d'aquí uns anys, però ara no hi ha solució. I esclar, se'n va anar apagant. I per tant, quan va morir, jo crec que ha estat tants anys com va estar, l'edat que tenia, consternat a fer, ara has d'anar aquí, ara has de fallar. El vam enviar a una casa de pagès, al sol, perquè visqués sol. Jo me'l vaig emportar al Merí amb cotxe perquè li agradava molt conduir, ell i jo sols, però llavors controlar l'orina, controlar, no deixar-lo ni un moment sol, no donar-li ni un duro. Això tampoc és viure per un noi de 20 anys, entens? I per això, quan es va acabar, va venir el metge a la nit, me'n recordo que l'agonia d'una persona jove és molt llarga, almenys jo, la del meu fill va ser, bueno, jo no la podia resistir més ja, i li vaig dir al metge que l'ajudés. Imagina, dic, ajuda'l ja, et soles, que no se m'enterarà ningú, dic, per favor. I s'hi va receptar una cosa, però no es va necessitar. Ja no va ser necessari. Però vull dir que... I per tant... Crec que era un lliurament per ell, també. Exacte. Perquè viure d'aquella manera és que no era viure, allò. Allò era estar tot el rato... I per tant, per tu també, en certa forma, ho va ser en aquell moment. Sí, vaig pensar, és que ja no podia fer res més del que feia, o sigui, que era impossible, no? Era, sobretot amb la malaltia, ja llavors què vols fer? Ja no hi ha solució, no? Vas haver de fer un esforç molt gran perquè això no et marqués per sempre, no t'amargués la vida? Bueno, al principi jo vaig estar, per exemple, un any i mig o dos anys que no podia veure una foto d'ell, una foto de quan estava bé, diem. Fins que un dia jo sola vaig dir, escolta, amb Gimpera ja està bé, vinga, va, valor. I ara, doncs, ara el tinc i... I en parles, i... Sí, somiava que estava bé, que això era molt maco. Els somnis que et somiava amb ell era que, com si ja estigués sa, saps? I era una... Em despertava a dir, ara fa molt temps, clar, és que fa molts anys ja. Però sí, és tremendo, és tremendo. El que passa que jo sempre dic que la mort d'un fill, que diuen que sempre és el pitjor mort que et pot passar, que és molt diferent d'un fill que surti de casa i tingui un accident i et truquin. Això ha de ser escarrifós, diem. Ara, quan veus un procés de tants anys... I que no hi ha manera de... Que veus que la decadència es va fent i cada vegada pitjor, doncs... Ja, bueno... Escolta, tu que has conegut tants homes, què tenia el Craig? Que no tants tinc... homes! No, bueno, n'has conegut molts, els que preguntaven do you speak English i tot això, no? Bueno, no, que t'has conegut, vull dir, que tants homes s'han interessat per tu... Què tenia el Craig que no tinguessin els altres? Mira, això és una cosa que m'és molt fàcil de dir. Que s'enamorin de tu, o que jo m'enamori d'algú, és fàcil. Però que s'enamorin de tu amb tres fills al darrere, no és tan fàcil. I que accepti tot això, que després no faci mai de pare, però que en canvi m'ajudi amb tot, amb els fills, les connexions, vull dir... És que la meva família, al final, tots hem acabat amics, vull dir, no hi ha baralles, no? Allò del pare separat, no, hem sigut amics sempre. I el Craig va ser d'una generositat tan gran, generositat, i després amb mi sempre has tingut el respecte, no? Que jo no estava acostumada amb els homes, el respecte. Vull dir, donar-te sempre el protagonisme a tu, no? Vull dir, no... O sigui que crec que em va ajudar moltíssim. A més, està amb el meu caràcter, em va ajudar. El somriure. Deia, és que la gent aquí, diu, pel carrer la gent no somriu. I és molt... Què costa d'anar amb una cara una mica, doncs, alegre, pel comptes d'estar com enfadat i... Esclar, jo també sé fingir molt, això m'ha ajudat molt a la meva feina. Perquè les èpoques aquestes tan horroroses que passava, esclar, anava a un estudi i em deien, ai, tu que bé, que sempre estàs alegre i tal. Jo pensava, si ho sapiguessis... Si el que tinc a casa... Entens? Sí, sí. Vull dir, saber fingir també ajuda a la teva professió, no? O sigui, va ser un home elegant, generós. Molt, molt. Sobretot amb la part meva personal. No, per això sí, amb tu. Sí, molt. I tot, sobretot amb els meus fills. El Joan, quan va començar a tenir problemes, va estar 2 anys a Roma, estudiant a l'Escola Espanyola de Roma. I jo treballava un fos, però en canvi el Craig hi era allà, vull dir... O sigui que no, això ha sigut sempre... I després vam aconseguir doncs, que el pare de les criatures,
el Craig, tots plegats, doncs tots érem, estàvem tots junts. Van tenir bona relació el pare dels bueno, fills del Craig, la que es pot tenir, sí, sí, però no? mai... Jo aquests matrimonis que es divorcien i estan barallats i després els nens pel mig, jo això no ho entenc, perquè jo crec que es pot arribar sempre a un acord si ets intel·ligent, vull dir, no cal barallar-se per sempre, no? Ara entenc més això que dius, que, clar, tu et vas casar amb el Craig 25 anys després de començar la relació, no? Sí. I dius, diu així com els casaments normalment és com el començament de la relació, sí. No? Per nosaltres va ser com una culminació, no? No, i el dia que em va dir que... Perquè els americans normalment s'han casat molt, la seva mare s'havia casat 5 vegades, per exemple. I clar, un home de la seva... Perquè ell tenia 11 anys més que jo, el Craig. O sigui, un home de la seva edat que no s'havia casat mai, era estrany un americà, no? Que no s'hagués casat mai. I el dia que em va dir que es volia casar amb mi, me'n recordo que jo baixava al carrer Balmes i conduïa jo, i una mica me'n vaig contra... Perquè jo no... A mi m'era igual casar-me, no? O sigui, no he tingut mai importància per mi casar-me. No. L'únic problema era el començament, que jo estava casada, i a vegades ara ho he pensat, que a l'època aquella... Clar, nosaltres havíem d'anar molt en compte. Els hotels eren sempre dues habitacions, jo amb la meva identitat, perquè allò podia anar a la presó, de més. És que la gent no s'imagina que podia havies d'estar casat, havies de demostrar que estaves casat per estar a la mateixa habitació. Per exemple, la seva mare no ho entenia, això. Venia aquí la seva mare, però per què no podeu? És que aquí a Espanya som diferents. Aquí a Espanya tenim el Franco, que ens fa fer això. Bueno. I llavors, no sé de què estava parlant. No, d'ell, de la seva... De la seva generositat, de que havia estat pels teus fills. Sí, va. sí, i després això, sempre tenir un respecte per mi, saps? Sempre. Fins molt gran, tota la vida, vull dir, no mai he sigut... I que va ser, els 25 anys va ser la culminació. Va ser el casament. Va ser la culminació. Sí, no? Va ser molt divertit. Que dit que... I llavors jo, de broma, li vaig dir, home, però aquí nosaltres a Catalunya s'ha de demanar la mà al pare. Si et vols casar amb mi, t'has de demanar la mà al meu pare. I sí, va anar, dic, però li has de portar una ampolla de calissai, que al meu pare li agradava molt el calissai. Un licor. I llavors diu, va anar el meu pare, és que s'ho va agafar en sèrio, que es pensava que era com una cosa legal. Els americans això, sí, va, és allò que s'agenollen sí. I t'obren la capseta sí, amb l'aliança. Sí. I llavors és que es devia pensar que era un ritual que es havia de fer en sèrio, i va anar a veure el meu pare i li va dir això, i el meu pare va dir, ui, podeu esperar si sou joves encara. Imagina't els anys que teníem. Està bé. L'anècdota del casament. I somies amb el Craig? Sí. Saps què em passa? Una cosa que a vegades em fa esta vergonya dir-ho, perquè, no sé, vull dir, és que no és que sigui, no és que estigui boja, però a la nit quan vaig al quarto de bany, vaig amb compte el bellugar-me al llit per no despertar-lo. Em queda, saps, encara aquesta cosa. I a vegades tinc problema quan surto i dic, ai, però com pot ser si ja no hi és, si fa tant temps que no hi és. Però això encara em queda, saps? Més que res això, respectar l'espai. Ja. Però bueno, són coses que... I parles? No, això no. No parlo, i penso, vull dir, és que pensar ja n'hi ha prou, no? Pensar i és parlar, en certa forma. Jo parlo a mi mateixa a vegades. Què dius, Gimpera o Teresa? Gimpera, no, sempre. Ostres, Gimpera, ja està bé, tu, com pot ser que no has vist això? Que ens ho peu. Quina diferència hi ha entre elegància i sofisticació? Mira, l'elegància és innata, i la sofisticació s'afegeix, és a dir... És que jo, per exemple, al Pertegada això ens va ensenyar molt el que és elegant, no? Elegant és la simplicitat, la senzillesa, i portar-ho d'una manera elegant. Ara aquestes senyores que es guarneixen tant i joies, però això no és elegant, vull dir, això és una espècie... I sofisticació és posar-te al dia, diem. Què és moda el cabell així? Doncs intentar posar-te el cabell així. Què és moda anar assenyat? Però amb això jo crec que arribo a la meva edat, per exemple, jo amb això vaig molt en compte. Has d'entendre la teva edat. No pots anar ensenyant els pernils. Entendre la teva edat. És interessant, això. Clama... Sí, cada moment de la vida hem d'entendre la nostra edat. Home, quan és petit no, però després no, ja. Però no diuen allò que
en el fons, un no té l'edat que té, sinó l'esperit, l'edat que té l'esperit. Sí. És una persona gran però té l'esperit molt jove. Això és veritat o no? O hi ha un moment que has de dir, bueno, amb el cos com em funciona, m'he fet gran. I no ho sé. Com... No, jo ho noto amb el cos, que m'he fet gran, clar que sí. Però de l'esperit jove? Això sí, és que jo soc molt positiva i m'enfado quan... Jo tinc artrosis i llavors, esclar, les cames és la part dèbil del meu cos, no? I llavors jo m'enfado. Quin contrast, perquè van ser... Les teves cames van ser la part més forta del teu cos, diguéssim. Saps la dedicatòria que vaig fer amb una fotografia del... Hi ha un doctor del dolor que et fan infiltracions a la columna quan t'ho poden arreglar, no? I es diu Oglio. I em va dir, ai, me gustaría tener una foto tuya. I li vaig enviar una foto que tinc amb totes les cames, que es veuen totes les cames. Dic, l'alquimista del dolor. Què és aquella foto que està feta des de dalt? No, una que estic en un sofà, la tinc allà dins de l'habitació, després te l'ensenyaré. Estic asseguda en un sofà amb les cames nues, i clar, com que ell em cuidava les cames, li vaig dir, però l'alquimista... És maco, la dedicatòria. No, segur, segur. Jo preguntava per això, de l'esperit de ser jove, i tu m'has dit, jo tinc un esperit positiu. O sigui, joventut i positivitat anirien junts. Sí, jo, per exemple, intento, doncs no crear-me a mi mateixa mals estars, vull dir, no sé, vull dir, tenir una vida plena i fer coses. No tenir por, no pensar en el pitjor, de dir, és que ara si surto al carrer igual ensopego. Bueno, ara començo a tenir inseguretat física, no?, de dir, bueno, sí, perquè el fotut ara és que caiguis i que et trenquis alguna cosa, no? I, per tant, comença a venir aquesta debilitat petit... De mica en mica va arribant, saps? Com aquell que et va corcant. Però t'interessa estar al dia, allò que deies tu, de la sofisticació, que és una miqueta estar al dia? Sí, clar que sí. Intento estar al corrent de tot i ja dic, a més, admiro la gent jove, ostres tu, i que facin coses i que siguin valents. Perquè jo crec que una mica el que he fet jo a la vida també és una mica ha sigut valenta. Escolta, ara que estem acabant... Abans m'has dit que tu hi ha una cosa que se't dona bé, que és fingir. Has fingit molt en aquesta entrevista? En aquesta entrevista, en aquestes alçades, ja no fingeixo. Per exemple, aquesta entrevista que m'has fet, i a més com que et conec i m'ha fet il·lusió parlar amb tu, he parlat com sóc jo, vull dir, no he fingit de res. Vull dir, i si ric és perquè tinc ganes de riure, no és que rigui perquè quedi bé la càmera, sinó perquè ho dic de la manera que ho dic. No he fingit gens, t'ho juro, perquè a més, quina feinada tindria si hagués de fingir. No, ara no. He fingit quan havia de fingir, però ara no. Ja. Quan havies de fingir? Doncs això, quan tenia unes desgràcies a darrere meu i havia d'anar a fer fotos i ai, que alegre estàs tu sempre, i pensava, ostres, si ho sabessin. El dia que et moris hi haurà grans sorpreses de la teva vida o creus que... Per mi no. Per mi no. No, jo això... A mi el que em passa una cosa amb la mort tremenda, perquè jo sé que la tinc a prop, vull dir, no hem de ser tontos, vull dir, no. Quants anys, és igual, èquids, però vull dir que no... Amb els anys que tinc, per llongega que sigui, bueno, i a més tampoc, segons quin moment, no m'interessa seguir. Això els meus fills ho saben. Ni tubos, ni hospitals, ni històries, vull dir... Amb el Craig ho vaig fer, amb el meu fill vaig demanar al metge que l'ajudés, o sigui que crec molt... Això de l'eutanàsia, que ara ja està permès, això no arribo jo a l'eutanàsia, però almenys la medicina pal·liativa, no allargar algú per allargar, no? Però a mi el que em preocupa de la mort, fixa quina cosa més idiota, que esclar, jo penso que quan em mori enyoraré els meus fills. Quina cosa més estranya. Home, ells segur que t'enyoraran a tu. No, però és que sóc jo la que em fa patir a mi, que els enyoraré, que no els tindré a prop, que... A mi això em preocupa, i t'ho dic en sèrio, no. Que és una cosa que penso, bueno, però Gimpera, però si no hi seràs. I a més, jo amb la mort sempre dic, quin privilegi haig de tenir jo comparat amb un gos o amb un gat? Cap, perquè no sóc creient. Llavors, els que són creients potser sí que tenen un pensar del cel, però això ho vaig aprendre de petita, i de petita no m'interessava gens, perquè deien que al cel no coneixeries a ningú, jo pensava, si haig d'anar al cel i no conec la meva mare, què haig d'anar a fer allà?
I llavors ara, com que sóc agnòstica i no, vull dir, no sé quin privilegi de tenir un cas mort, un ser humà viu, és els gossos, els animals, tot, tot. I aquest que serà, crec que serà, no sé. Bueno, què faràs ara? Ara? Sí. Doncs ara, a veure, haig de llegir unes coses i després m'haig de preparar perquè tinc a la televisió aquesta tarda. Moltes gràcies, Teresa. Gràcies a tu. Gràcies, Teresa. Gràcies a tu i per a l'equip que heu vingut. I a vostès també, moltes gràcies per haver-nos vist. Fins una pròxima ocasió.